Molt bé, bon dia. Farem aquest acte, bueno, aquest ple extraordinari, avui dia 30 d'abril, per desenvolupar la lectura de les meses per les municipals del 26 de maig. Es celebra la sessió ordinària per haver convocatòria i publicitat efectuada amb l'antelació i forma reglamentària com a quòrum d'assistència suficient, oberta la sessió i declara pública per la presidència, seguidament es procedeix al coneixement dels assumptes inclosos en la següent, amb aquest únic punt de l'ordre del dia. Designació de membres de les meses de les eleccions locals i al Parlament Europeu del 26 de maig del 2019. Pel decret, es convoca eleccions al Congrés dels Diputats i al Senat a celebrar el 26 de maig. Aquí hi ha un error. Les municipals i les europees del 26 de maig del 2019, en compliment de l'establert en l'article 39 i 26 de la Llei Orgànica del 5/1985 del règim electoral general vigent, es proposa aprovar el sorteig realitzat pel sistema automàtic i informatitzat de l'Oficina del Cens Electoral en acte públic celebrat per delegació plenària des de les 9 hores fins a la 1, en la que el ple es reuneix per la seva validació, els efectes de formar les meses electorals corresponents. S'anexa a la present l'acta, el document del resultat del sorteig de cada mesa electoral. I s'adopta els següents acords. Primer, aixecar a la Junta Electoral de Zona de Lleida la proposta de nomenament dels membres de les meses electorals a les persones següents. Al municipi d'Alcarràs, nom del centre del local electoral, Centre Cultural Municipal Lo Casino, amb l'adreça del carrer Major número 84. Amb el següent, secció 1, mesa A, primer president titular, Rebeca Trinidad Ferrando Ribes. Secció 1, mesa A, primer suplent de president, Rebeca Castelló Porqueres. Secció 1, mesa A, segon suplent de president, Julià Escarp Manonelles. Primer vocal titular del secció 1, mesa A, Rosa Charles Mir. Primer suplent de primer vocal de la secció 1, mesa A, Lídia Dolcet Fernández. Secció 1, mesa A, segon suplent de primer vocal, José Luis Godia Prim. Secció 1, mesa A, segon vocal titular, Mari Carmen Godia Castells. Secció 1, mesa A, primer suplent de segon vocal, Sònia Bunyales Navarra. Secció 1, mesa A, segon suplent de segon vocal, José Antonio Guerrero Simón. Secció 1, mesa B, primer president, o president titular, perdó, Jordi Saló Jurado. Secció 1, mesa B, primer suplent de president, Asna Mercedes Marsal. Secció 1, mesa B, segon suplent de president, Lídia Sánchez Fernández. Secció 1, mesa B, vocal titular, Mari Carmen Ormo Fontanals. Secció 1, mesa B, primer suplent de primer vocal, Juan Carlos Rodríguez González. Secció 1, mesa B, segon suplent de primer vocal, Patricia Pelegrí Basi. Secció 1, mesa B, segon vocal titular, Adriana Montoy Cruz. Secció 1, mesa B, primer suplent de segon vocal, Paula Mata Osoro. Secció 1, mesa B, segon suplent de segon vocal, Victoria María Riojo Valero. Secció 2, mesa A, primer president titular, María José Ahuete Solsona. Secció 1, mesa A, primer suplent de president, Jordi Gallard Nogués. Secció 2, mesa A, segon suplent de president, Fernando García Pelegrí. Secció 2, mesa A, primer vocal titular, Carla Domingo Vitores. Secció 2, mesa A, primer suplent de primer vocal, José María Dolcet Falguera. Secció 2, mesa A, segon suplent de primer vocal, Marcos Jimeno Betrián. Secció 2, mesa A, segon vocal titular, Sònia Charles Abad. Secció 2, mesa A, primer suplent de segon vocal, Thaís Gallardo Mas.
Secció 2, Mesa A, segon suplent de segon vocal, Antonio Dolcet Jové. Secció 2, Mesa B, president titular, Magda Millanes Clarissó. Secció 2, Mesa B, primer suplent de president, Sílvia Samper Ramacho. Segon, secció 2, Mesa B, segon suplent de president, Míriam Pastor Becerril. Secció 2, Mesa B, primer vocal titular, Maria Montserrat Saureu Prim. Secció 2, Mesa B, primer suplent de primer vocal, Serafina Palnelles Soriano. Secció 2, Mesa B, segon suplent de primer vocal, José Antonio Mas Moliner. Secció 2, Mesa B, segon vocal titular, Alejandro Montull Burillo. Secció 2, Mesa B, primer suplent de segon vocal, Alicia Palacio Fernández. Secció 2, Mesa B, segon suplent de segon vocal, José Antonio Mejías Martínez. Secció 3, Mesa U, primer president titular, Francisco Charles Godia. Secció 3, Mesa U, primer suplent de president, Antonio Martínez Fuentes. Secció 3, Mesa U, segon suplent de president, Maria Àfrica Aldabert Aguell. Secció 3, Mesa U, vocal titular, Josep Maria Montoy Canadell. Secció 3, Mesa U, primer suplent de primer vocal, Maria Corpus López Montoro. Secció 3, Mesa U, segon suplent de vocal, Maria José Tejero Tello. Secció 3, Mesa U, segon vocal titular, Noelia Tarragó Solà. Secció 3, Mesa U, primer suplent de segon vocal, Maria Luz Madrid Fernández. Secció 3, Mesa U, segon suplent de segon vocal, Maria Buop Treva o Berteva. Secció 4, Mesa A, primer president de titular, Blau Domènec Sisó. Secció 4, Mesa A, primer suplent de president, Maria Carmen Fernández Magri. Secció 4, Mesa A, segon suplent de president, Maria Carmen Companys Causí. Secció 4, Mesa A, primer vocal titular, Núria Eres Charles. Secció 4, Mesa A, primer suplent de primer vocal, Neus Siscar Bea. Secció 4, Mesa A, segon suplent de primer vocal, Joan Canadell Escarp. Secció 4, Mesa A, segon vocal titular, Joel Clarissó Domènech. Secció 4, Mesa A, primer suplent de segon vocal, Gabriel Escarp Cuenca. Secció 4, Mesa A, segon suplent de segon vocal, Plinio Huérfano. Secció 4, Mesa B, primer president titular, Núria Carmen Segarra Revuelto. Secció 4, Mesa B, primer suplent de president, Pilar Ribes Company. Secció 4, Mesa B, segon suplent de president, Joana Llobet París. Secció 4, Mesa B, vocal titular, Jordi Peralta Portolés. Secció 4, Mesa B, primer suplent de primer vocal, Raúl Romero Molina. Secció 4, Mesa B, segon suplent de vocal, Marta Santamaria Pujal. Secció 4, Mesa B, segon vocal titular, Judit Vinyals Castells. Secció 4, Mesa B, primer suplent de vocal, Mercè Torres Mateu. Secció 4, Mesa B, segon suplent de segon vocal, Marcos Reig Pallaruelo. Dites les meses, segon, igualment s'aprova una llista per cada mes electoral de reserva i a disposició de la Junta Electoral de Zona per tal d'atendre substitucions per causa d'haver un excés de persones excusades durant el procés de reclamació de les persones designades que s'annexe a la present. No havent més assumptes a tractar, s'aixeca la sessió a data d'avui. Hi ha un de la llista que em sembla que és membre d'una llista, un suplent, el Fernando García Pellegrí, que és el que va de número 2 o número 3 per la candidatura del PP. No és impediment per formar part de les meses? Va de suplent, per això, eh? Va de suplent. Molt bé, doncs donem per tancat el ple extraordinari de la lectura de les meses. Moltes gràcies.